Bon vespre. Aquesta matinada s'ha registrat la temperatura més freda de la història de Mallorca durant el març. 7 graus baix zero a Lluc. Tant el fred com les gelades continuaran perquè la serra se mantindrà nevada. De fet, les temperatures no se recuperaran fins la setmana que ve. A hores d'ara ja s'ha obert l'única carretera que estava tancada, la que va d'Artà a Betlem. Així Mallorca recupera la normalitat, però al camp hi ha preocupació pels efectes de les gelades. Avui és dijous, dia 11 de març. Els pagesos de Sa Pobla han regat els camps durant tota la nit per evitar les gelades i salvar així la collita de patates i altres cultius. Avui de matinada han tingut a la zona 2 graus o 0. El govern acorda amb els principals operadors turístics alemanys incrementar la promoció de les Balears abans que comenci la temporada alta. És una de les mesures anunciades pel president antic a la Fira Turística ITB de Berlín en la segona jornada de visita oficial. L'expresidenta del Parlament, Maria Antònia Monà, declararà el proper dia 17 davant el jutge que instrueix el cas Maquillatge. Xile ha tremolat durant la presa de possessió de Sebastián Piñera com a president del país. 4 sismes s'han fet notar al centre i al sud del país sense que s'hagin registrat mals personals. A certes zones, però, hi ha grans danys materials. El temps d'esports, com va, com anem, el Mallorca tornarà a jugar dissabte al camp del Getafe, on enguany va quedar eliminat de la Copa del Rei, un partit que, segons Manzano, marcarà les opcions reals que té l'equip de jugar a Europa la pròxima temporada. Precisament a Europa torna a ser la gran decepció del Real Madrid. Cares llargues avui a Valdebebas, després de quedar eliminats una altra vegada als vuitens de final de la Champions. I a Bahrein, tot és a punt perquè comenci el Mundial de Fórmula 1. La gran atracció és el retorn d'aquest home, que ara veurem. Michael Schumacher, tot d'una escoltada.